En aquest ben dit explicarem quins recursos bàsics tenim disponibles en línia per a resoldre dubtes de lèxic d'especialitat o terminologia. En aquest camp, l'instrument de consulta més potent de la nostra llengua és el cercaterm i el termcat. El cercaterm és un cercador en què podem consultar els termes en català, però també a partir de les formes anglesa, castellana, francesa o d'altres llengües. Així, per exemple, si dubtem quin és l'equivalent per a un terme que coneixem o que trobem usat en anglès, com ara gamification o smog, o en castellà, per exemple, vistilla, podem comprovar-los així. Juntament amb el cercaterm, també disposem del portal terminològic valencià de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, un cercador terminològic similar però més limitat. I ara donem unes poques instruccions per a treure el màxim rendiment d'aquests cercadors, sobretot del cercaterm, que sovint aporta molta informació. Primera, a vegades un terme presenta equivalents diferents segons el camp de coneixement. El castellà huella, per exemple, pot tenir com a equivalents empremta, petja, petjada, rastre, traça, vestigi o estesa, segons la matèria de què es tracte. Convé que comprovem quina és l'àrea de coneixement del terme que ens interessa. Segons quina siga, caldrà usar un terme o un altre. Segona observació. En un mateix camp de coneixement pot existir més d'un terme vàlid. Si en les fitxes del cercaterm no apareix cap comentari i els termes van en ordre alfabètic, per exemple, arena i sorra, en geografia física o en construcció, vol dir que aquests termes es consideren equivalents al mateix nivell de preferència. Però si un dels termes porta la indicació sin-compl, que vol dir sinònim complementari, com en estrela i estrella, en astrofísica, això significa que aquestes formes són secundàries i que cal preferir l'altra, la no marcada que apareix en primer lloc, estel. També disposem d'un diccionari general en línia que aporta molta terminologia i que, a més, indica l'etimologia, diccionari.cat. Finalment, en cas de no trobar el terme en els recursos anteriors, podem recórrer a la Viquipèdia. El procediment més fiable és consultar-la en la llengua en què tenim documentat el terme, per exemple, anglès o castellà, i d'ací passar a la versió en la nostra llengua. Tinguem en compte, això sí, que la Viquipèdia ens donarà termes en ús, però no necessàriament validats des del punt de vista lingüístic. En la descripció del vídeo trobarem tots els enllaços dels recursos que hem comentat.